Itinerari, Castell Mirador de Torre Baró i Parc de Collserola. La Torre del Baró, que ha esdevingut un dels emblemes del districte de Nou Barris, s'aixeca al cim del Turó de les Roquetes, a tocar de la Serra de Collserola, el pulmó verd de Barcelona. Molt a prop trobem el Mirador, amb unes espectaculars vistes de la ciutat.